Ens hem d'imaginar com de diferent seria el carrer Pau Muntada si tingués les voreres més amples, si tingués una línia d'arbres plantada de punta a punta, uns fanals elegants i que per tant fos un carrer molt més agradable i que s'acabessin les queixes recurrents que hi ha de molts veïns i veïnes del desordre i dels problemes que tant de neteja com d'ordre públic que hi ha en aquest carrer, com també de trànsit en doble fila, i per tant creiem que és un carrer que necessita una intervenció per convertir-lo en aquesta rambla que el barri de Montserrat es mereix per poder fer aquesta vida social, aquest passejar, aquest anar de compres i no haver d'anar sempre fins a altres zones de la ciutat per poder fer tot això, que aquest carrer Pau Muntada es convertís en el centre neuràlgic, en l'eix neuràlgic del barri de Montserrat, amb un bon tractament de l'espai públic. I l'altre gran projecte és el de la plaça Montserrat, que nosaltres seguim demanant, i dins del nostre model de ciutat està escrit el programa que ens van presentar a les eleccions, que pugui ser un gran pulmó verd al servei del barri Montserrat. Ara és una plaça grisa, 100% grisa. El que demanem és que pugui ser una plaça 100% verda.